Què tal? Benvinguts i benvingudes a Veus que acompanyen, el videopodcast que vol ser un espai de conversa i de reflexió sobre el sector social. Avui parlarem de mentoria social. De mentories, la veritat és que n'hi ha de diferents tipus, però avui ens volem centrar en aquest acompanyament dels adults cap als joves, perquè doncs, hi ha moltes circumstàncies i no tots aquests joves tenen ni els mateixos recursos ni les mateixes oportunitats que en poden arribar a tenir molts altres. I avui doncs ens acompanya la Carla Sánchez, que és tècnica del projecte Sapere Aude de Girona, i que a més té més de 10 anys d'experiència com a educadora social en l'àmbit de la infància i de l'adolescència. Benvinguda. Gràcies. I també ens acompanya el Xavier Escatllà, que ell és, en aquest cas, és mentor també i pertany al projecte Sapere Aude. Exacte. Bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos a Veus que acompanyen. Necessitem saber o definir què és exactament la mentoria social, en què consisteix. Doncs la mentoria social al final és un procés de guiatge i d'acompanyament d'una persona cap a una altra. Hem de tenir clar que la persona mentorada és qui lidera el seu procés, té clar què vol aconseguir amb aquesta mentoria i llavors la persona mentora, que en aquest cas tenim en Xevi, que ara ens explicarà poder una mica la seva experiència, és qui intenta ajudar en aquest procés per poder aconseguir aquests objectius. Ella ha fet referència al Xevi. Xevi, mentor social, mentor, voldria venir a dir una mica voluntari? És el Podria mateix? dir, però la voluntarietat és una part essencial, no? Un mentor és una persona qualsevol que tingui ganes d'entregar una mica del seu temps, dels seus coneixements, dels seus recursos, a una persona que necessita doncs, d'aquest coneixement que el requereix també, perquè si ho fas voluntàriament en algú que no ho requereix, òbviament no quedarà en res, no? Doncs disposem d'una part del nostre temps per donar-lo a algú que vol adquirir coneixements o que necessita desenvolupar-se en algun dels seus àmbits. Però tothom pot ser mentor? Tothom que vulgui ser-ho, que tingui la ment oberta, la mirada neta és molt important, no? El desfer-se de prejudicis i el disposar d'un cert temps per donar-se voluntàriament, res més. Només la voluntarietat i la mirada oberta, amb això pràcticament ja n'hi haurà prou. I amb una certa formació després que et donen, etc., doncs endavant. De fet, es fa com un procés de selecció previ abans de començar la mentoria, que un d'aquests components ve a ser la formació, que és com l'última part, no?, de selecció, però sí que es fa com un procés per veure si realment la persona encaixa amb el perfil d'aquell projecte en concret. Una mica el que deia en Xavi, no? Si té capacitat, no?, empàtica, que no tingui prejudicis, no? Perquè al final, depenent a quin àmbit estigui adreçat la mentoria, qualsevol d'elles, serà en un col·lectiu concret i llavors és important tenir-ho present. Sí, en qualsevol cas, el que diu, no? Una de les coses que t'ajuda a la mentoria és plantejar-te els teus propis prejudicis, no?, i deixar-los de banda, no? Tenir aquesta mirada neta i dir, aviam què ens trobem i com creixem conjuntament. Perquè sempre dic que sí que la persona mentorada creix, perquè tu l'estàs acompanyant des d'un punt de maduresa, d'expertesa, etc., però tu creixes amb la persona mentorada perquè et planteges moltes coses que normalment ja les tenim donades com per certes i en realitat sempre dic que aprenem més nosaltres que no pas ells, no? Escolteu, però els dos pertanyeu al projecte Sapere Aude. Què diferencia aquest projecte d'altres que puguin existir? Doncs el projecte Sapere Aude va començar fa 9 anys, es va començar amb un pla pilot, el 2016, i es va fer un pla pilot a nivell europeu, amb diferents països de la Unió Europea, del 2016 al 2018. Llavors, es va fer com un estudi previ a demostrar que realment els nanos que estan tutelats, que formen part del sistema de protecció del menor, per al procés que han viscut, el nivell normalment tendeixen a deixar abans els estudis que la resta de nanos, o tendeixen a agafar estudis amb un nivell inferior
que els nanos que tenen una situació, diríem, normalitzada, no? Llavors, vam voler fer aquest pla pilot i sí que al final el resultat va ser positiu de veure que realment els nanos van veure que sí que podien accedir en altres estudis superiors i no s'havien de conformar o tenir fracàs escolar o només anar a lo més bàsic. Estàs parlant de nanos, estem parlant de joves, de quines edats exactament? Aquest projecte concretament va començar, i el pla pilot va començar entre nanos de 12 anys, és a dir, que comencen l'ESO, el primer d'ESO, fins a nanos de 18 anys, que és quan es contempla que deixen la formació, que ja entren com al mercat laboral. Sí que a demanda de diversos nanos a partir de 18 anys que els interessava molt un perfil concret de mentors que els hi pogués fer aquest acompanyament, es va ampliar el projecte fins als 22 per demanda pròpia dels nanos. Estàs parlant d'acompanyament, però en què consisteix? Perquè, clar, és molt genèric, no?, aquest terme. Com ho feu? Com acompanyeu? Com feu que aquests... T'agafo la paraula nanos, no?, però que són joves, com els animes? Com els encoratges? Clar, nosaltres des del punt del mentor, on tenim una persona assignada, que ja s'ha fet prèviament un match per part de plataforma educativa, diguem, els encoratges des del punt que ells demanen. És a demanda d'ells. I normalment està focalitzat en un reforç escolar, voler estudiar, millorar el català, tenir uns coneixements d'anglès, el reforç d'assignatures que van més coixos, etc. Però després, el bo és que com no estem subjectes, diguem, a un pla, a ser un tutor, a uns objectius, etc., aquesta mirada s'amplia. Amb la qual cosa els interessos poden ser diversos, com coneixement del que és el món. Ara et parlaré de les criptomonedes, però de vegades acabes parlant de criptomonedes o recordo el primer any amb en Bilal, que no havia anat mai en tren, doncs vam acabar calculant el pes d'1 quilòmetre de via. No? Ho vam fer, per què? Perquè amb això introdueixes, per mi el que és essencial és despertar la curiositat de les persones. No? Normalment avui en dia tot ve molt pautat, etc. No? I escoltant amb una escolta activa, no he anat mai en tren, anem a l'estació, no? I això què és? I això què és? Tal. Les vies. I aprofitant, en aquell cas, doncs, tenia 14 o 15 anys, vam dir, com funcionen els trens? Les vies han d'estar molt de temps. I vas rascant i al final parles d'una secció, d'una densitat, etc. I va aprendre coses. No estan associades necessàriament a una assignatura, a una cosa, però amb l'escolta activa i la curiositat, doncs vas aportant coneixement. De fet, la paraula mentor, no? Mentora, persona mentora, a part de liderar, en aquest cas, Sapreau de centre molt en poder ajudar amb l'àmbit acadèmic, des de diferents punts, com diu en Xavi, sí que es busca també el caire aquest social, aquest caire que també tinguin un referent adult fora del que normalment tenen i que puguin, a través de la seva experiència, viure situacions o, sobretot, a través de la cultura, fan moltes coses a nivell de cultura que poder, on viuen, en el context que viuen, els és una mica complicat poder accedir-hi, doncs sí que tenen aquest punt d'anar a museus, d'anar a exposicions, d'anar a altres coses que en el seu dia a dia no ho han pogut fer. D'obrir aquesta visió, no? D'obrir el camp. Sí. O de vegades senzillament és anar a esmorzar o a berenar fora, no? Dius, no, estem aquí, hem fet una mica d'estudi. Avui el tema no rutlla, no? Parau per bé, no? Anem a fer un cacaulat i un no sé què, no? I això és un moment de qualitat, precisament, no? I fora de tot aquest sistema que normalment els té molt enquadrats, no? Amb uns horaris, amb unes tasques, etc. No? Jo penso que això és com molt enriquidor, no? I que si un dia no tenen ganes de venir o de fer res, doncs no fem res. O si vols marxa, no? O anem a caminar. I no passa res, no hi ha judicis. El poder treure els judicis de l'equació, això ajuda molt. A banda d'aquest acompanyament que és tan important, estem parlant d'un sector de la societat que també que hi té molt de pes i hauríem de parlar d'aquesta protecció dels menors, no? A Catalunya.
Vull dir, de quina és la situació real, de donar-la a conèixer i de deixar-la fins i tot d'estigmatitzar, no sé si hi esteu d'acord, i com feu aquesta feina. Bueno, de fet, jo crec que el fet d'acostar una part de la societat que molts d'ells no tenen coneixement previ de què és el sistema de protecció del menor o què són centres tutelats o tenen una idea sobre les notícies, no?, del que surt dels centres tutelats, llavors aquests nanos, la majoria, aquests joves, estan estigmatitzats. Fer aquest acostament i normalment a la formació ja fem, no?, d'explicar-los en què consisteix, quines situacions es poden trobar, no? Això permet que ells canvien una mica la mirada de dir, ostres, no?, que és això, i estan aquí en el dia a dia, i també això ens permet que ells, en el seu context on viuen, ho puguin també transmetre. Jo crec que és superpositiu per al final acostar i normalitzar també una mica aquesta situació. Sí, jo afegiria que la mentoria o mentoria social en aquest cas, no? Per mi era una totalment desconeguda, coneixia els temes de voluntariat, etc, però de vegades costa com engegar, no? I a partir de que un amic meu estava fent aquesta mentoria específicament, va dir, hosti, per què no ho fas tu que tens temps? I jo estava fent tallers de cuina, etc, i m'ho vaig plantejar, i va ser prendre el contacte, i ja farà 6 anys, no? Al final tots podem ser mentors si tenim aquesta disponibilitat de conèixer, de desvestir-nos de prejudicis, i de portar una mica, carai, que jo penso que en general aquí tots som uns grans afortunats i estem en un moment on estem contrastant mons i carai, doncs podem aportar molt amb petits grans de sorra, no? Que no sabem com serà, però amb petits grans farem una platja, no? Perquè tu imagino que tu tens una feina pròpia. Sí, jo, a part de la meva feina que estava en aquell moment, doncs, però com era més de caps de setmana, etc, tenia molta disponibilitat entre setmana, i vaig dir, per què no? Posem-hi un parell d'hores a la setmana per acompanyar algú. I ha resultat que aquell creixement, que era més per una altra persona, ha resultat molt, per mi, molt més gran, fins i tot per mi, no? Creixem juntament amb algú i fem que tot sigui, que l'entorn sigui una mica millor. I ens traiem de prejudicis. Jo crec que el feedback que fa tothom, no?, totes les persones mentores, és, ostres, jo pensava que anava, no?, a donar un cop de mà a la persona mentorada i crec que m'ha ajudat més a mi. Llavors és com un creixement mutu de part de les dues bandes, uns per conèixer la realitat o també entendre una mica la mirada dels adolescents d'ara, que a vegades si és un adolescent ja no li fem cas, no?, i jo en sé més perquè sóc l'adult, doncs rebaixar una mica això, no?, i arribar a un igual i, ostres, i surten relacions molt maques que moltes d'elles s'acaben naturalitzant. Què vol dir això? Que si decideixen sortir fora del programa, sigui per l'edat o sigui per la situació, mantenen la relació fora del projecte i acaben establint com una relació d'amistat, diríem. I això és molt maco. Ni que sigui que al cap d'uns anys doncs felicitis aquella persona o et feliciti a tu pel teu aniversari, no? Que te'n recordes, perquè al final jo penso que estem fent una tasca també de cuidar una mica i el retorn també és cuidar, no?, al llarg del temps, o posant com a exemple, no?, jo, amb el mateix nano que estàvem fent el càlcul del pes d'un quilòmetre de via, doncs ell tenia uns calés a la setmana que anàvem a comprar uns bombons que li agradaven en el supermercat, i jo això ho utilitzava perquè calculés el que li costava cada bombó si el comprava en un supermercat o un altre, perquè les bosses eren diferents, no? I llavors veia com em anava posant bombons a la meva butxaca, perquè deia, al final va dir, és que tu em cuides a mi i jo també et vull cuidant a tu, no? I aquest és el retorn que el fa molt rica com a experiència, no? Per tant, ara si estàs explicant, és clar que és molt, molt gratificant per ambdues parts. I jo no sé, has dit que portes 6 anys com a mentor. Entenc, aleshores, que no només et feliciten pels aniversaris i tu felicites pels aniversaris o per les festes, sinó que has pogut anar fent el seguiment d'aquests joves a qui has acompanyat. És a dir, la gratificació o la satisfacció de veure quan han passat uns anys, de dir, ostres, no sé, se n'han pogut sortir, no? O ha generat eines per sortir-se'n de manera personal, independent. Sí, però puc parlar d'en Bilal, d'en Munir, d'en Sifdin,
d'en Moja, de l'Abdo i d'en Hossein. I, evidentment, no tots són flors i violes o casos d'èxit, També veus moments que hi ha nanos que el seu moment no és, i potser al principi reclamen aquesta mentoria, aquest acompanyament, i després hi ha un moment que també has de deixar anar, perquè per A o per B no funciona i també et frustres una mica, però acceptes que aquell moment no era el correcte, no? Fins i tot jo podria establir un paral·lelisme com amb una relació, no? D'amistat o de la que sigui, doncs dius, hi ha plaços que no quadren, no? S'ha intentat fer el maig, però no funciona i has de deixar anar. I aquesta és la vida, no? Llavors també desitges que tingui molta sort, però m'agrada, per exemple, ara recordar en Munir com vam preparar les seves entrevistes de feina, no? I saber que 4 anys després està treballant en un bon restaurant a Figueres, doncs això m'omple de satisfacció encara que ja no tingui contacte, però ho sé per altres vies i això és el que t'omple de satisfacció. Que al final el procés el fa el nano, el nen o la nena, però sí que ells aporten aquest granet de sorra, no? I aquest punt de partida o d'experiència que ells poden tenir, perquè molts nens el que fan és preguntar, i tu quan vas viure aquest procés, com ho vas fer, no? Quan buscaves feina, i aquest punt, aquesta mirada que tenen d'ells que els hi poden anar explicant, els ajuda molt a guiar-ho. Jo és un feedback que rebo molt dels que participen en el projecte, ostres, em va explicar això, o també aquest punt de com ensenyar a buscar feina, o saber com una activitat que fem molt és l'Expo Jove que es fa a Girona, no? Anar a veure què els interessa. Llavors, aquest punt de guiatge que els hi poden fer de mira, hi ha això, i obrir una mica la ment, de que no se centrin només en una cosa o que pensin que només tenen capacitats per fer allò, fa que després veus que estudien coses que poder no s'havien plantejat, no? O descobrir coses, no sé, habilitats que no coneixien. Llavors aquesta atenció individualitzada els hi permet aquest punt. Clar, és que ara ho acabes de dir, l'atenció individualitzada. Al final els esteu proporcionant les veus de l'oportunitat. És així o no? Tu veus... Temps. El temps, que normalment és el recurs avui en dia més valuós, doncs és un petit temps de qualitat, d'una hora i mitja, de vegades reclamen més, de vegades reclamen menys, però no estan lligats per... És que tenim la classe de 9 a 10. No, comencem ara i després tu diràs quan vols acabar o si has de marxar perquè el tren arriba abans. No, abans mai arriba en aquest país, però perquè el tren arriba i has de marxar ja, no? O has d'anar al metge o el que sigui. Penso que és la qualitat del temps sense prejudici, sense esperar uns resultats, etc. Això avui en dia es torna cada vegada més impagable, no només per als mentorats, sinó per la gent en general, I en Xavi que explicava, no?, que a vegades durant el procés hi ha com alts i baixos, que no tot és un camí de roses, no? Perquè al final és un acompanyament a un adolescent i ja sabem que a vegades costa una mica que sigui un camí lineal. Es fan trobades trimestrals. Llavors va molt bé perquè comparteixen els mentors, les trobades són només amb les persones mentores, que comparteixen la seva experiència, a part de donar-se eines entre ells, no? I gent sobretot que té experiència, la gent que acaba d'entrar nova, no sé, per mi és increïble aquell punt, no?, que es van compartint tot. Sí que el meu punt és liderar, però al final qui porta la trobada són ells. I aquest punt de compartir, ostres, jo crec que és el que va millor per a les persones mentores, per estar més segures, més confiades en el Sí, procés. perquè a part d'aquesta formació recordo algun cas concret, no? Quan fa 3 anys, em sembla, no sé si es puc dir el nom, la Magalí, per exemple, no? Doncs tenia un problema greu perquè el seu mentorat, doncs un nano amb una certa impulsivitat, no? Insultava molt, etc. I ho veia com molt dramàtic, no? Com que no se'n sortiria, no? I en aquestes reunions trimestrals, senzillament compartint-ho i dient, ei, que és així, no el canviaràs, senzillament accepta això, ella mateixa va canviar i la seva relació va canviar amb el nano. També, no? Llavors, no estem sols els mentors, no? Estem acompanyats. No és agafar algú del carrer i dir, vols xerrar? No. Hi ha una formació prèvia, hi ha moments, doncs, hi ha gabinets de crisi, si cal, no? On jo m'hi vaig trobar
fa uns anys amb un tema de com un masclisme estructural i em va encendre totes les alarmes i després vaig començar a demanar eines, no? I després també al final vaig acceptant que aquest masclisme estructural, jo l'estructura no la puc canviar, no? Però em va ajudar a entendre això i a poc, amb carinyo, amb petites eines, doncs penso que sí que vam aportar alguna cosa en el mentorat, no? Ho fem des del cor i això al final no ho pots mesurar, però arriba, no? No, i el més important jo crec que és quan es fa el tancament, no, de l'edició, que s'han fet tancaments previs per X situació, no, que s'hagi pogut produir, però la majoria es fa el tancament quan acaba el curs escolar, en aquest cas en el nostre projecte, i és un espai on anem tots a berenar, en una masia, i bueno, es fan diferents activitats i normalment intentem fer com un joc de veure quina és la parella que es coneix més, no? I fem com una mica de concurs. I jo crec que és un moment molt maco perquè és quan s'acomiaden, almenys durant l'estiu, si decideixen seguir la mentoria l'any següent, i veus realment com ha funcionat aquell any la mentoria, no? La confiança que tenen, la complicitat, i, ostres, jo crec que és increïble veure això al final del curs. Però com a màxim, quant temps pots anar acompanyant a una mateixa persona? Un any, un curs escolar? Tu has dit un curs escolar? En realitat, les mentories per nosaltres estan com programades per cursos escolars, però hi ha casos que es naturalitzen i que poden portar anys. Anys, vull dir 4, 5 anys i fins i tot en algun cas em sap que més, no? Sí, que hem tingut, no sé si 6 anys van arribar, vull dir, es tanquen per curs escolar, però quan es fa el tancament es demana si volen continuar l'any següent junts, hi ha vegades que volen mantenir-se la parella, que és aquest cas que explica ara en Xavi, d'altres que vol continuar un o l'altre i ho poden fer amb una altra parella o que decideixen naturalitzar la relació i desapareixen del programa per l'any següent. En el meu cas, he tingut sí que un mentorat el primer any i el segon, 2 anys vaig estar amb un altre i l'any següent en vaig tenir 2 de mentorats perquè, l'ho dit, no tots són flors i violes i no va funcionar el primer maig de mentoria per les circumstàncies que fossin. Em vaig quedar uns mesos com a la reserva i llavors em van trucar que una persona doncs, sí que requeria això i doncs, jo en el meu cas amb la disponibilitat m'hi vaig llançar i vinga, som-hi, no? Un altre any i aquest any doncs seguim. Perquè en Xavi s'ha de dir, cada any diu que és l'últim any que ho farà, però és el mentor que porta quasi més temps a la casa. La part de l'Antonio i el Marc. També has vingut en representació de la resta de companys i companyes, també, no? Com a mentor del projecte. És intentar portar, no? Intentar portar aquestes persones, intentar portar en el projecte. Molt bé. Doncs, escolta, qui sap si algun dia algun d'aquests joves que heu anat acompanyant opta a ser mentor social també del projecte Sapere Aude, no? Esperem. Estaria bé. Crec que seria molt interessant perquè veure les dues vessants jo crec que ho farien espectacular. Sí, no gaire més a portar, no? Vull dir, sempre remarcar aquesta gratificació que tenim els mentors, no? O si més no jo, em sento tan gratificat, no? Tan retornat de lo poc que donem i lo molt que rebem, no? Doncs escolteu, és que ja no ens queda molt més temps, doncs estaríem aquí parlant i xerrant i seguint coneixent el projecte Sapere Aude. L'únic que queda és donar-vos les gràcies a Xevi i Carla del projecte Sapere Aude de Girona per aquesta meravellosa, interessantíssima conversa i que continueu tenint doncs, aquests èxits per entendre'ns i per haver estat avui amb nosaltres. Doncs moltes gràcies, Xevi i Carla, per aquesta interessantíssima conversa al voltant de la mentoria social des del projecte Sapere Aude. Ho hem de deixar aquí, però nosaltres tornarem amb un nou capítol de Veus que acompanyen, una iniciativa de Plataforma Educativa.